La Vall Plural, acord municipal, candidatura que governa en l'actualitat a l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, ha presentat la llista per a les properes eleccions municipals, mantenint les persones que hi eren fins ara en diferents posicions i afegint-ne de noves. La meitat més un de la candidatura la formen dones. La Vall Plural no només ha volgut presentar una llista equilibrada pel que fa a gènere, sinó en d'altres aspectes. Defensen una política transversal que han volgut demostrar també a la candidatura. Som un grup de gent de tots els pobles, de moltes edats, amb un equilibri molt gran entre homes i dones, amb un equilibri també molt gran entre gent que ve de pagès, gent que té estudis universitaris, gent que treballa d'una cosa, gent que treballa d'una altra, i això ens dona una transversalitat i ens dona unes possibilitats d'una visió molt ampla. Podem demostrar que hi ha una altra manera de fer política i que es pot fer política estant molt a prop de la gent i escoltant-la molt. I és el que hem fet, i d'això n'estem molt contents i molt orgullosos. La Vall Plural també creu en la regeneració dels càrrecs electes. El compromís que s'ha marcat l'actual alcalde i candidat és per a un màxim de 8 anys. És un gran honor, ser l'alcalde d'un municipi, i pot demanar molta intensitat, i crec que en 8 anys és un bon número. Properament, la Vall Plural presentarà un programa electoral amb accent en polítiques del dia a dia, de sostenibilitat i educació.